Benvinguts a la Pobla de Segur. Espero que hagueu disfrutat, hagueu gaudit moltíssim d'aquests superpaisatges que es veuen des del tren dels llacs que ara torna a marxar cap a Lleida. De fet, ja fa més de 65 anys que aquesta línia relliga el que és la plana fèrtil de Lleida, amb tots els fruiters, amb el que és el Prepirineu, arribant fins aquí a la Pobla de Segur. Demà ja no teniu tren, teniu que caminar a través d'uns camins extraordinaris que ja durant segles han utilitzat els pastors. Jo us entregaré avui un mapa on trobareu les línies de continuïtat grogues que us aniran marcant aquests camins i també un roadbook. És com una espècie de guia que el que us farà és explicar amb veu pròpia dels pastors tots aquests racons, tots aquests camins tan extraordinaris que ells durant segles han utilitzat. Jo ara us acompanyo al primer allotjament i precisament allí, parlant de pastors, teniu la primera sorpresa que us ambientarà moltíssim per seguir aquests camins. Benvinguts a Can Facèrcia i benvinguts a la ruta del Cinquè Llac. Com ja sabeu, els camins per on passareu la majoria són camins històrics, molts d'ells vorejats de parets de pedra seca, construcció que permetia als pastors que el ramat no s'escapés i també us ajudaran a vosaltres a seguir el camí. Bé, ara us farem entrega del vostre bastó, un bastó d'avellaner, que era l'eina essencial de tot pastor, ja que els ajudava a caminar, com també us ajudarà a vosaltres, i a fer creure el seu ramat. I en aquest bastó és on quedarà constància de totes les etapes que aneu superant. Bona sort! Hola, bon dia. Benvinguts a Casa Parramon. Com ha anat el primer dia de caminada? Si em doneu el vostre bastó, us hi faré la marca de la casa amb aquest marcador Bruggen. Totes aquestes són les marques de la casa que són utilitzades des de l'edat mitjana. Aquestes més grans, per marcar amb pega que s'obtenia dels pins o de les soques mortes dels pins, de la tea, per marcar amb pega a la llana de les ovelles, abans d'anar a la muntanya, abans de fer la transhumància. I aquestes altres eren per marcar amb foc a les banyes o els diferents estris ramaders, com els collars i els bastons i altres estris. Antigament aquestes marques servien per diferenciar els animals quan anaven a la transhumància a la muntanya, per poder-los conèixer quan s'havien d'anar a triar. En el vostre cas, en el bastó, servirà de prova que heu superat la primera etapa. Cada casa us hi farà la seva marca quan hi arribeu. I el bastó serà un record de la vostra caminada pels camins de transhumància del Pallars. Benvinguts a casa. Heu arribat pel camí de la Sal. La sal és molt important a casa nostra i ho ha sigut durant molts anys, sobretot pel ramat i les ovelles, ja que a l'estiu anaven a la muntanya i necessitaven minerals perquè l'herba i l'aigua de dalt no ho aporten. Llavors, habitualment, si aneu allà dalt, trobareu pedres planes, que és on els tiràvem la sal perquè ells prenguessin aquest tipus d'aliment. Ara encara hi són, perquè encara se'ls dona a les vaques, habitualment. La marca que us posarem avui és la que teníem a les nostres ovelles quan anaven a l'estiu allà dalt al Capdellera Stangento, estava feta amb pega habitualment, i ara us ho posarem al bastó. Aquí ara hem arribat a l'era, és un espai molt important per les cases pairals d'abans, on s'hi feien moltíssimes coses, una de les quals era la xolla de les ovelles. A principis de juny es despopaven les corders de les ovelles i es xollaven. Un cop estaven xollades netes que no emportaven la llet, se munyiva durant 15 dies o 3 setmanes i després se tornaven a reunir aquí per una setmana abans de marxar cap a la muntanya, s'hi posava la marca de cada casa. I ara anem a posar la marca de la casa amb el ferro Bruggen que traiem del forn de pa. Ja està, 2 punts. Ara us invito a anar a l'escola del poble, on hi ha una exposició de fotos del mestre Francesc Masclans, que va fer estudi aquí del 1927 al 1932. Va fer moltes fotografies i aquesta obra l'ha recollit l'etnògraf Vilanant i Simorra, que és fill d'aquí del poble de Veí de Sarroca de Bellera,
Benvinguts a casa. Com podeu veure, Casa Leonardo és com un museu on viu, on recuperem i transmetem els valors patrimonials i etnogràfics i ho fem a través de la decoració dels espais, però també a partir d'unes vitrines que expliquen la història quotidiana de l'últim segle i, per tant, també la vida dels nostres pastors. Ens estimem aquest ofici i també recollim testimonis sobre la tria, el dia de marcar, el dia de baixar treball i fins i tot l'artesania vinculada amb aquest món. Tot just fa una setmana vam acabar d'enregistrar tot el procés de confecció d'un sarró, per exemple. També oferim visites a explotacions i tallers per fomentar l'artesania de la llana. I estem orgullosos de poder-vos posar al plat la gastronomia del corder amb la seva famosa xirella feta amb els menuts del corder i arròs o la carn de bèstia viva quan és l'època. Per tant, ens agrada promocionar el seu consum. Bé, ara ja coneixeu una mica més sobre el nostre món. Ara us poso la quarta marca, la marca de Pastor, una marca molt ben guanyada. I bona ruta! Bones! Benvinguts a Casa Churchill. Si ens hem arribat a conèixer, us diu que he completat el 5è llac. Enhorabona! Ara us vaig a posar la 5a marca de pastor. En el pastor anem deixant marques de la mateixa manera que els pastors marcaven els seus bastons, per deixar constància de tot allò que passava a la pastura, com ara els trons, les pèrdues d'animals... Molt bé, ara us anem a posar el ganxo de pastor. Cada pastor encarregava el seu ferrer com el volia, de la mateixa manera que nosaltres fem amb el nostre. És important que un ganxo tingui una mida grossa que hi càpiga el dit gros. D'aquesta manera, quan agafem les ovelles, no els hi fem pas mal. Posem el ganxo aquí. Com s'enganxa el ganxo al pastor? Molt bé. Ho farem com fèiem antigament. Agafarem molla de pa, la ruegarem ben ruegada a la boca fins que quedi una pasta. Quan la tinguem, la posarem dins el con i l'apretarem ben apretada. Un cop tinguem això ple, ho posarem aquí ben fort. Després donem la volta al bastó i donarem uns cops a terra fins que quedi ben clavat. I us preguntareu, per què serveix el ganxo de pastor? Era el tercer braç del pastor. Era la manera que tenia d'agafar les ovelles per la pota del darrere. L'ús que en fareu ara no el podem pas preveure. Ara bé, nosaltres el volem que el guardeu com a record de la vostra aventura pels camins de pastor del 5è llac. Fins ben aviat!